Hola, què tal? Bon dia a tothom. Ja estem en el mes d'abril, comença un mes d'abril molt potent, marcat i dividit. La primera meitat marcada sobretot per l'eclipsi total de Sol a Àries que tindrem el dia 8 i amb una segona meitat d'abril marcada també principalment per una conjunció històrica de Júpiter i Urà a Taure. En aquest vídeo d'avui, per això, parlarem sobretot de l'eclipsi del dia 8 a Àries i de Mercuri retrògrad que va entrar el dia 1 i que també marca molt com podem treballar aquest eclipsi del dia 8 a Àries, que és del que parlarem. Com sabeu, estem navegant entre els eixos nodals d'Àries i Balança. Aquests eixos ja s'estan treballant des d'octubre de 2023, que vam tenir el primer amb la lluna nova que vam tenir, i que ara ha tingut el seu clímax el dia 25 de març. Us recomano que veieu el vídeo si no l'heu vist encara, que vam parlar obertament, extensament, sobre com treballar aquesta relació amb els vincles, i vam donar eines concretes per treballar activament, aprendre dels vincles per millorar en el nostre dia a dia. Llavors, ara el que sí que tenim és el primer eclipsi en el signe d'Àries. És l'eclipsi que es dona en el node nord i els nodes nords en astrologia es consideren com a punts kàrmics, punts evolutius, per adquirir habilitats, talents, eines d'aquell signe concret, coses que ens falta incorporar en la nostra vida. Per tant, en aquest cas el que tenim és un eclipsi a Àries que es dona molt a prop del node nord a Àries. Per tant, el que ens demanarà aquest eclipsi, que al final és una lluna nova en el signe d'Àries, és incorporar qualitats arianes que a dia d'avui no tenim integrades. És a dir, tenim automatismes del node sud, és a dir, de Balança, coses que ens surten automàtiques a les relacions, coses que quasi ni pensem, automatismes que tenim incorporats i integrats. Llavors el que hem d'aprendre és a incorporar el que ens demana el node nord a Àries, que són aspectes que no tenim integrats en el nostre dia a dia i que ens costen. Són temes que ens requeriran una mica de feina activa, temes que ens remouen perquè no coneixem, són incòmodes perquè són un nou camí per explorar, no tenim coneixements, no tenim eines, no tenim recursos, és un camí inexplorat per nosaltres i que hem de treballar activament en assolir. Llavors, del que es tractarà és d'integrar en el nostre dia a dia qualitats arianes positives. I perquè siguin positives necessitem no viure en pilot automàtic i parar a reflexionar per treure-les endavant. Llavors, Mercuri retrògrad és el que ens ve a donar de positiu, que sempre és vist com un trànsit que ens pot portar, i és cert, errades, malentesos, fallos en la comunicació, haver de llegir millor la lletra petita per entendre tot el que estem fent. Doncs en aquest cas és fantàstic incorporar-lo en l'aprenentatge que ens porta l'eclipsi d'Àries, perquè el que ens demanarà és fer una mica d'introspecció, per fer una mica d'autoconeixement i veure de quina manera podem fer aflorar aquestes qualitats arianes que ens falten, i parar atenció en fer aflorar les parts positives arianes, que serien temes d'iniciador. O sigui, Àries és iniciador, és dinàmic, és valent, és directe, però moltes vegades, si ens deixem portar per l'energia de foc que és Àries, podem caure en agressivitat, en impaciència, en egocentrisme, en no pensar, i aquí és on ens podríem jugar una mala passada amb aquest Mercuri retrògrad que també està a Àries, que ens podria fer ser irreflexius i caure en aquests malentesos, en aquestes baralles, en aquests conflictes. Per això el que hem de fer és ser conscients d'aquest trànsit, intentar cada vegada que ens vinguin una impulsivitat, unes ganes, un desig, algo que ens crema, tenir la capacitat de frenar, donar-nos respirar profundament, normalment ens torna al centre, ens fa relativitzar les situacions i permetre'ns fer una feina activa. Nosaltres ara faré una mica una explicació general
de quina manera podem treballar amb aquestes qualitats arianes, però el que veureu i el que estareu notant és que hi ha una àrea de la vostra vida que s'està activant, val? I que està demanant aquesta revisió. Pot ser una àrea de la vostra vida centrada en el vostre dia a dia, on sentiu la necessitat de reafirmar-vos, de connectar amb aquestes parts arianes que us donguin individualitat, una mica de llibertat, que us permetin ser de forma autònoma, on tingueu espais, pot ser en el vostre dia a dia, pot ser amb la parella, pot ser a nivell familiar, pot ser dins l'àrea de la feina, la vostra projecció de carrera, poden ser dintre dels grups d'amics, pot ser a nivell d'autoexpressar-vos i autoafirmar-vos i ser de forma generosa. Pot estar-se tractant de tema de valors personals, de la relació que teniu amb els diners, de la relació dels intercanvis de bé. Tot això si realment voleu fer un canvi, perquè tots necessitem un canvi, però a l'hora de la veritat, com que el canvi sabem que demana feina i autoreflexió, ens quedem a la superfície de veure i saber més o menys quina àrea ens toca i que passi ràpid. I jo crec que si esteu decidits o sentiu que és moment de fer canvis, heu de saber que quan toca fer canvis toca fer introspecció i treure tot allò, treballar internament. Llavors el treball inicial costa, però els resultats són absolutament gratificants perquè us esteu posant en valor vosaltres. Llavors, en cas que us interessi, en el club hem fet preguntes directes sobre cada àrea de la vostra vida. Per tant, podeu mirar el vostre signe solar i el vostre signe ascendent per veure quina àrea de la vostra vida toca treballar, i nosaltres ens hem dedicat a pensar preguntes concretes a revisar en aquella àrea. Us fem unes propostes perquè vosaltres, a partir d'aquestes propostes, feu les vostres i comenceu a indagar. Ja us dic, es tracta de revisar com us autoafirmeu, com podeu ser jo dintre de les àrees concretes que ve a remoure aquest eclipsi a Àries, amb el node nord. Per tant, són temes que heu d'incorporar com a nous, són temes que no veureu clar, són temes que us faran angoixa, sobretot inseguretat. L'eclipsi el que fa és això, emboirar una mica, saber que toca fer un canvi, però sense saber en què revertirà. Hi ha aquesta boira, toca un inici, toca engegar una àrea nova, al final és una lluna nova, per tant toca plantar una llavor, però en aquest cas el poder energètic, el portal energètic que s'obren amb els eclipsis és molt més potent, molt més transformador. Es tracta realment, és un punt evolutiu de la vostra vida. Llavors és important fer una feina activa. Llavors, com podem cultivar aquestes qualitats arianes? Si amb l'eclipsi a Balança del dia 25 vam mirar de treballar com ens relacionàvem i com aprendre de l'altre, ara es tracta d'aprendre d'un mateix. Llavors, el primer que hem de fer és una feina d'autoconeixement. Molts de nosaltres no ens coneixem. No ens coneixem, creiem que ens coneixem, però no. Si jo us plantejo que escriviu què us agrada, què va d'acord amb els vostres valors, quines aficions teniu, què us motiva a la vida, inclús quins són els vostres hobbies, què és el que més us agrada, segurament no us és tan senzill posar en un paper 10 coses que us agradin, que us nodreixin, que us facin sentir vius. Llavors, una primera feina seria fer un treball d'introspecció per detectar què us fa únics, quins talents teniu, què és allò que us encanta fer, què és allò que us dona bé, quines habilitats teniu, quina és l'estil de vida que voleu, què va en coherència amb vosaltres. Mercuri retrògrad ens demana treballar en aquesta introspecció. Per tant, l'energia realment dona per fer aquest treball d'introspecció. Llavors, jo us recomano que pareu uns instants a redactar, a pensar. I si no teniu temps, aquesta feina us l'hem fet nosaltres al club. És a dir, sabem que anem de bòlit, sabem que no tenim temps ni per un mateix. Això és una bandera vermella, grossa, el no tenir temps per nosaltres mateixos. Per tant, com que ho sabem, nosaltres ja hem fet aquesta feina. Llavors,
us tenim unes propostes de preguntes i reflexions que podeu fer per treballar activament en aquesta àrea, per autoafirmar-vos, per treure aquestes qualitats arianes de forma positiva en el vostre dia a dia. Val? Treballar d'una forma activa, conscient i present per treure a la llum el millor de vosaltres i que jo moltes vegades em passa que penso, i jo què? És que i jo què? Quan em toca a mi? Ara us toca a vosaltres. Individualment és moment de renéixer de forma ariana, egoista en el bon sentit, val? On us poseu en el centre i on vosaltres poseu en valor ser millors, créixer d'una millor manera on vosaltres estigueu cuidats. I per fer-ho necessiteu saber qui us cuida i qui us nodreix. Val? Per tant, toca fer aquest treball d'introspecció. Però sobretot veureu que és un treball d'introspecció que afecta directament en una àrea de la vostra vida. Val? És a dir, és possible que esteu sentint que necessiteu trobar àrees d'individualitat, d'autoafirmació, de sentir-vos lliures, crear els vostres espais a casa o a la feina, o en les vostres rutines del dia a dia, en la vostra relació o amb el servei que doneu, en el vostre sentit d'utilitat. És possible que esteu necessitant un nou reinici espiritual. O això, amb el tema dels diners, dels recursos, les possessions, els recursos compartits, alguna àrea de la vostra vida està demanant expressament que aquesta individualitat s'expressi per allà, surti per allà. Per tant, mireu la vostra carta natal, quina casa cau, si està en conjunció, si té planetes que activen, perquè la feina ve per aquí. I si no sabeu ni per on començar, ho podeu escoltar detalladament al club. Una altra manera, un cop hem fet una miqueta aquesta introspecció, comencem a notar quines àrees són, el que ens agrada, què ens fan únics a nosaltres mateixos, ens hem d'atrevir a ser com som, sense por al què diran. Normalment és més el que nosaltres pensem que el que realment després la gent diu de nosaltres. Deixem-nos estar, és que és igual, aquí cadascú ha vingut a ser el que és. No tingueu por de ser únics, de ser autèntics, de ser... Normalment, quan algú s'expressa des de l'autenticitat i des de la valentia, això agrada. I si algú del vostre entorn no li agrada, fantàstic, fora. Fora! Perquè aquesta és una altra banda que us recomano que busqueu. Rodejar-vos de gent que us dona suport. Sigueu com sigueu. És moment de poder sentir-vos lliures, únics, autèntics, individuals, éssers amb el vostre propòsit, a prop de gent que us valida tal com sou, perquè això ens reconforta per seguir. Som éssers socials, no té sentit voler viure individualment, no? Però el que sí que té lògica és que la gent de la que ens rodegem ens ho permeti, i si no ens ho permet, no ens interessa, no ens serveix, no ens va bé. Llavors, un altre punt és això, aprendre a rodejar-nos de gent que ens autovalidi, perquè ells són exemple també d'això. Que puguem ser nosaltres mateixos autèntics amb les nostres fortaleses i les nostres debilitats, que nosaltres també ens aprenguem a estimar aquí, amb les nostres fortaleses i les nostres debilitats. I tota aquesta feina és el que ens demana ara aquesta energia, aquest nou inici. És un nou inici, ara amb aquest inici d'Àries, ara que ha començat abril, diguéssim que ara energèticament comença l'any nou. És aquesta energia ariana més explosiva. Tenim a Mercuri retrògrad, el Sol farà també una conjunció amb el node nord a Àries, i tenim a Venus també a Àries. Venus ens pot ajudar també a encarar-ho això des d'una manera més diplomàtica, més assertiva. Tot i que pensem en nosaltres, pot ajudar-nos a tenir sempre en compte l'altre, que siguin relacions harmòniques, però que nosaltres també tinguem harmonia interna. Una altra feina que podem fer aquests dies és revisar quina relació tenim amb el no. Sabem dir que no? Posar límits que ens cuidin. Molts cops no sabem dir que no. Primer perquè nosaltres mateixos no estem preparats molts cops a que ens diguin que no. Llavors, tenim una mala relació amb el límit.
una mala relació amb el no. Llavors, mirem d'aprendre a dir que no als altres pel nostre propi benefici, val? Però saber dir que no de forma educada, assertiva. Val? Si hem de dir-li que no a algú, o a alguna activitat, o fem una pregunta i al final no ens interessa i hem de dir que no, centrem-nos en mira, en lloc de dir no m'interessa, no vull fer això, podem dir prefereixo fer una altra cosa. Val? Us convido a reflexionar sobre la relació que teniu amb els límits i en el dir que no. Val? Perquè a vegades sorprèn com no sabem dir que no. Tenim un veritable problema amb aquesta barrera, perquè tenim tanta por al judici que moltes vegades, abans de dir no, fem silenci. Deixem a l'altra persona sense resposta. Això és pitjor. O sigui, és millor dir que no, afrontar les coses directes. Això seria una forma ariana d'aprendre a dir que no. Dir les coses directes i clares no vol dir ser maleducat. Val? Per això Mercuri retrògrad. Si necessites trigar uns dies a reflexionar el per què dius que no, fes-ho. Però posiciona't. Val? Aprendre a dir sí i aprendre a dir no. Val? I per no allargar-me molt més, ja ho he dit una miqueta, però quan fem aquest treball d'autorevisió, d'autoconeixement, fem una llista de quines són les nostres fortaleses, aquestes costarà més, i quines són les nostres debilitats. Posem-les en paper. Normalment ens és molt més senzill posar tot allò que creiem que no és les millors qualitats. Posem-les. I també posem les positives. Les que sí que creiem. Aquestes ens costaran una miqueta més. Sempre ens passa, no? Però tots tenim habilitats, tots tenim talents, tots som bons, tots tenim moltes qualitats per aportar en el nostre dia a dia. Per tant, us convido a que les apunteu, les poseu en paper, sigueu conscients i comenceu a potenciar les que considereu més positives, que poden sumar més en el col·lectiu, i que comenceu a estimar-vos i a acceptar-vos cada vegada que us surt la negativa. El primer pas per transcendir aquesta versió més negativa vostra, aquesta cara més fosca, és posar-li llum. A la que vosaltres accepteu les vostres parts fosques és el primer pas per transcendir-les. Ens costarà, perquè són automatismes molts cops. Llavors, però cada vegada que us enganxeu tenint una reacció concreta que vosaltres mateixos no accepteu, comenceu a estimar-vos aquí, d'acord? Per començar a fer aquesta feina activa. I bé, amb això us volia parlar de què suposa aquest eclipsi a Àries, que és aquest treball personal, aquesta nova manera d'autoafirmar-vos, de projectar aquest jo, és un naixement vostre, i us convido a fer treball personal. Llavors, si no ho heu vist, us recomano que veieu el vídeo que vaig fer fa uns dies sobre l'eclipsi de balança que va haver-hi el dia 25 de març, perquè es tracta de treballar el jo i els altres i el jo, com em vinculo. És el que tindrem fins gener de 2025. Són aquests eixos els que estem treballant. Per tant, reviseu l'altre vídeo si no l'heu vist i feu feina activa, aprofiteu, perquè no parem de sentir que volem un canvi, que necessitem un canvi, però a l'hora de la veritat no el fem. Aprofitem l'astrologia, aprofitem aquesta feina contínua, mensual, diària, que ens proposa aquesta eina fantàstica d'autoconeixement, que ens demana revisar, a part ens dona pistes concretes de quines àrees activa, de quines àrees ens remouen, i simplement depèn de nosaltres. La clau és nostra, perquè la feina és nostra. El camí del coneixement personal és individual, però l'astrologia ens dona pautes, ens dona llum, ens dona pistes, Llavors, no ho deleguem tot a fora,
l'astrologia ens dona moltes pistes, agafem-les i treballem. El camí és llarg, el camí és infinit, però és molt satisfactori, d'acord? Doncs ens veiem aviat i si us ha agradat el vídeo doneu-li m'agrada, subscriviu-vos al canal i compartiu-lo amb tothom que considereu que li pot interessar. Una forta abraçada.